Hola! M'heu trobat a faltar? Començaré aquest vídeo autocorregint-me, perquè rectificar és de savis. Fins ara he dit ethio, però es diu ESIU. De què parlarem avui? En l'anterior vídeo us vaig parlar dels reptes i en aquest vídeo us explicaré com apuntar-vos-hi. Com que és una inscripció online, anirà apareixent per aquí, per la meva cara, un requadre perquè no us perdeu cap pas. Aquesta és la pàgina web oficial de la UAB. Si ens fixem aquí al costat, hi ha un apartat dedicat a l'ETIU. I dins trobem alguns subapartats, d'entre els quals hi ha els reptes. Si fem clic, ens redirigeix directament a l'apartat de reptes de la pàgina web oficial de l'ESIU. Veurem que actualment hi ha 57 reptes actius. Aquests reptes es poden classificar de moltes maneres, segons la temàtica, segons la universitat que ha proposat el repte, l'estat actual, si està obert, si està tancat, si està en procés, o bé segons la duració. Per una banda trobem els nanoreptes, que duren de 1 a 2 dies. Després també hi ha els minireptes, que duren una setmana o més. I finalment els reptes estàndard, que duren de 3 a 6 mesos. El LIU, com ens apuntem? En aquesta classificació, per exemple, filtrem pels que proposa l'autònoma. Veiem els reptes que actualment estan tancats perquè ja estan en funcionament i els reptes que estan oberts i per tant ens podem apuntar. Busquem-ne algun al qual ens puguem apuntar, per exemple el de prevenció de residus tèxtils, i dins hi trobem tota la informació sobre aquest repte, l'explicació del repte en si, els objectius, el target al qual està dirigit. En aquest cas també està obert a persones que no són estudiants. També hi trobem fins quan tenim per apuntar-nos. I per apuntar-nos al repte cal fer login. Per fer login primer ens hem de crear una compte, que és el més fàcil i ràpid del món. Només ens demana tres coses: nom i cognom, a quina de les 12 universitats estudies i el teu correu d'estudiant. Un cop ens hem creat un compte, anem al repte que ens interessa i ens apuntem. Quines quatre coses ens demana per apuntar-nos? Això us ho explicarà la Mira, la responsable d'admissions dels estudiants als reptes de l'ESI University. Hi ha quatre coses essencials que totes les persones candidades als reptes ens han de fer arribar. La primera és el currículum, que recull la teva experiència acadèmica, però on pots posar també coses que no estiguin estrictament relacionat amb la teva experiència universitària. Per exemple, si ets una persona apassionada de fer fotografia o de producció, doncs aquesta habilitat es podria fer servir durant el desenvolupament del repte. El segon punt és la carta de motivació. És un apartat que s'ha d'omplir dins de la web, una mica bidireccional. Per què el repte t'interessa a tu i què tu creus que pots aportar a aquest repte? El tercer punt és l'expedient acadèmic. Això per què? Perquè dos requisits fonamentals per poder participar als reptes de l'ESU University és formar part d'una universitat, membres de l'ESU University, i haver aconseguit 120 crèdits. I aquestes dues informacions estan present en l'expedient acadèmic. I el quart i últim punt és l'anglès. Es demana un nivell mínim de B2 que es pot certificar de dues formes. Si tens un certificat oficial, doncs ens el pots fer arribar. Però si no, no hi ha cap problema. Hi ha un apartat en què tu confirmes que has treballat en entorn en anglès o que has fet alguna estada a l'estranger, i amb aquesta confirmació per part teva, doncs és suficient. En general, el B2 és el nivell mínim que es demana per poder treballar de forma profitosa en el repte, ja que, com ara us explicarà millor la Jana, es tracta de buscar equips multidisciplinaris i llavors es fa servir molt l'anglès com a llengua vehicular. Totes les persones que ens envien aquesta documentació entren en el procés d'admissió. Un cop aquest procés acaba, nosaltres enviem un correu a totes les persones candidates i li confirmem si han estat admeses o no. Què has estat admès? Perfecte, doncs rebràs més informació i el coordinador del repte es posaran en contacte amb tu. Què no has estat admès? Doncs no pateixis, hi ha molta més oferta de reptes disponible i a més cada semestre es va renovant. Al final, és el que ja us han dit, es busca crear equips multidisciplinaris. Això us podeu apuntar al repte que més us interessi, independentment de si té relació amb el que heu estudiat o no. M'he deixat de dir-vos una cosa: si teniu algun dubte sobre els reptes o sobre l'ESU en general, podeu enviar un correu a esuuniversity.coordinació@uab.cat. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu! Sí. S'ha apagat. No, segueix gravant. A quina facultat estic? Pensava que es posaven a tallar la gespa ara. Ai, el seu coneixement i la seva experiència. Per això us dic que us... No, ai, estic gravant.